Bueno, doncs el llibre bàsicament s'estructura en tres parts. Té una primera part que és més analítica, que es pregunta doncs, com hem arribat fins aquí, una segona part més en clau de moviment, i una tercera part que és més una espècie de manual d'usuari per tots aquells que es trobin immersos en procés d'execució o que vulguin ser interessats en el tema assessorament per constituir una part o bueno, una comissió d'habitatge, com és el cas per poder assessorar veïns que es puguin trobar en una situació d'aquestes. El llibre arrenca amb una introducció que ens situa en un escenari de crisi on arran de l'esclat de la bombolla immobiliària milers de famílies perdran la feina. Esclar, en una societat on s'havia impulsat doncs que la gent accedís de manera massiva a un habitatge en règim de compra i sobretot en règim a través del sobreendeutament, la primera factura que no podran pagar les famílies un cop es quedin a l'atur serà la quota de la hipoteca. I per tant, milers de famílies es trobaran immersos en un procés d'execució hipotecària que els deixarà al carrer i amb un deute de per vida que els condemna a l'exclusió social, com després explicarà l'Alt. A la primera part del llibre el que intentàvem fer és recapitular i preguntar-nos doncs, com hem arribat fins aquí, quin havia estat el paper que havien jugat les administracions públiques, les entitats financeres, els notaris, les passadores, les immobiliàries, a la construcció d'un model que s'ha basat en l'especulació immobiliària i que ha desencadenat en una situació d'emergència habitacional sense precedents en el nostre país. També, i en contra d'algunes veus de suposats experts que intenten persuadir-nos que el millor que podem fer en aquests moments és no remoure el passat i encarar el futur per tal de trobar entre tots una sortida de la crisi, nosaltres creiem que és imprescindible desfer el camí recorregut per diversos motius. El primer és perquè, com a mínim, s'haurien d'extreure algunes lliçons d'aquesta crisi. Com a mínim, s'hauria de fer un bon diagnòstic de quines són les polítiques que ens han portat on ens trobem actualment. Entre altres raons, per no tornar a cometre els mateixos errors en el futur. I en segon lloc, perquè també creiem que s'ha d'acabar amb aquest règim d'impunitat on els responsables d'aquesta crisi no només no són sancionats, sinó que a més són premiats amb diners públics. O on els càrrecs que ocupaven llocs de responsabilitat, per exemple, el senyor de Guindos, que abans d'agafar la cartera d'Economia doncs estava presidint de Lehman Brothers Espanya o configurava, formava part del Consell d'Administració d'un banc intervingut, com és el Banc Mare Nostrum, ara resulta que són els mateixos els que ens han conduït en aquesta situació, els que han hipotecat les nostres vides i el que han portat l'economia d'aquest país en una situació de bancarrota, resulta que són aquests mateixos els que ens han de dictaminar quines són les polítiques per sortir d'aquesta crisi, el qual és un oxímoron, és una contradicció. No? I per tant s'ha d'establir quina ha estat la responsabilitat de cadascun d'aquests agents en el que ha estat, no?, la formació de la bombolla immobiliària al nostre país. La primera part del llibre també intenta construir algun dels mites que s'han instaurat a la nostra societat, pràcticament com a dogmes de fe infranquejables. Segurament molts hem sentit algun dels mantres que més es repeteixen i que circulen, no?, aquestes tesis oficialistes que circulen des que hem viscut per sobre les nostres possibilitats. Bé, si hem viscut com ho hem fet, no ha estat només perquè el sistema ho ha permès, sinó perquè ho ha fomentat i ho ha estimulat. Altres de les mites que circulen també és que intenten atribuir la propensió de la ciutadania espanyola general per accedir a un habitatge en propietat a una suposada cultura de la propietat. Molts hem sentit aquesta cultura de la propietat com si ens vingués caiguda del cel o estigués inscrita en el nostre codi genètic. No? Per això hi ha un capítol en la primera part que diu l'ADN de la bombolla immobiliària. No? Doncs resulta que si tirem enrere, això no sempre ha estat així. Fa 50 anys existia una cultura del lloguer, una cultura que s'ha anat erosionant a partir de polítiques molt concretes que han acabat desautoritzant el lloguer com una alternativa real a la compra. De fet, en els anys 50, més del 50% de la població accedia a un habitatge en règim de lloguer. Mentre que en l'any 2007, en el pic de la bombolla immobiliària, aquesta proporció es va anar decantant i no arribava ni tan sols al 10%, enfront al 40%, per exemple, de la mitjana europea. Per tant, el que intentem explicar és aquesta mutació, que es deu a aquesta mutació tan radical, no? Seguint amb el símil aquest de l'ADN,
per què hem mutat, no? I com s'explica aquest fet diferencial respecte als països del nostre entorn. I per fer-ho ens remuntem fins a la segona fase de la dictadura, on la política econòmica i d'habitatge experimentarà un gir que condicionarà aquesta evolució i que operarà bàsicament en dos nivells. A un nivell més ideològic, és a dir, es concebirà la propietat com un mecanisme de governabilitat, de domesticació social, i això quedarà palès o quedarà reflectit en un debat que va tenir lloc l'any 57 a les Corts Espanyoles, on es debatia sobre quines polítiques implementar per tal de fer front a les xaboles que s'havien anat proliferant en els extraradis de les ciutats com a conseqüència de les migracions que acaben a la ciutat. En aquest debat, el José Luis Arreza, que era el ministre d'Habitatge de l'època franquista, va pronunciar una frase que amb el pas dels anys s'ha convertit en una frase cèlebre, jo crec que és interessant recordar, i és que va dir que no volem un país de proletaris, sinó que volem un país de propietaris. Aquest projecte propietarista tenia com a rerefons, o pretenia, alinear els interessos de la classe treballadora amb els de les elites conservadores propietàries. Perquè està clar que qui té una propietat doncs té quelcom a perdre, té alguna cosa a defensar i també té menys temps per conspirar. Però paral·lelament també va haver aquest canvi de política, es va produir a un nivell més estructural, i és que l'habitatge va deixar de ser considerat un bé de primera necessitat per esdevenir un bé d'inversió. És a dir, més que un fi en si mateix, es va convertir en un mitjà, en un factor de producció, en un mitjà per generar llocs de treball. Aquesta tendència, lluny de revertir-se en el trànsit cap a la democràcia, es va accentuar. I jo sempre quan parlo d'aquest tema m'agrada parafrasejar un dels mestres que més lucidesa doncs, ha il·lustrat tot aquest tema de la mercantilització de l'habitatge, que és el professor Naredo, que diu que si alguna cosa va deixar ben lligada a la dictadura va ser l'herència del seu model urbanístic, les polítiques d'habitatge i la pràctica del pilotazo immobiliari. No? Però també és cert que en el trànsit cap a la democràcia es produeixen una sèrie d'esdeveniments en l'esfera internacional que al seu torn redissenyarà les condicions d'accés i producció del mercat immobiliari. Per una banda està la caiguda del mur de Berlín, que significarà o suposarà l'hegemonia del dogma neoliberal com a principi rector de la política, i això es traduirà en un replegament de l'acció pública com a proveïdora de béns i serveis bàsics. D'aquesta manera, i a partir d'aleshores, de manera molt latina, l'administració es convertirà en una mera corretja, en una corretja de transmissió del que són els interessos privats. Això per una banda. I per una altra banda, les innovacions en la tecnològica financera de cavalls del segle XX, que permetran que les economies nacionals s'integrin en una economia planetària, i això per Espanya, en aquest sentit, doncs no serà una excepció i s'insertaran els circuits globals de capital. Posteriorment, amb l'entrada de la Unió Europea i l'integració a l'euro, això es traduirà en una afluència de crèdit a baix tipus d'interès, doncs que certament facilitarà l'endeutament no només de les famílies, de la població, sinó també, i això no ho hem d'oblidar, de les empreses relacionades amb el sector de la construcció. No? Aquesta llau de crèdit que de Frankfurt anirà fins a Madrid i que de Madrid es distribuirà per tot el territori, com deia el professor Duran, en forma de lava de cemento, doncs això produirà doncs, efectivament que es produeixen les condicions objectives perquè les famílies s'endeutin, però també és veritat que aquestes mateixes condicions objectives existien en altres països del nostre entorn, també integrats a la zona euro, que no obstant no van patir un procés de formació de bombolla immobiliària. Per tant, si hem d'anar a buscar les causes que expliquin aquesta bombolla immobiliària, les haurem de trobar en altres elements, que és el que nosaltres identifiquem com les particularitats del cas espanyol. I en aquest sentit, és important destacar com a mínim 5 elements que expliquen la bombolla immobiliària. En primer lloc, la regulació dels mercats financers, permetent hipoteques a 30, 40, 50, 60 anys. Aquesta desregulació, a més, es va dur a terme
argumentant per part dels poders públics que la flexibilització en el mercat del crèdit permetria a les famílies accedir a un habitatge, cosa a determinades capes de la població accedir a un habitatge, cosa que d'una altra manera doncs no podrien accedir. El que no se'ns va dir és que aquesta política monetària expansiva tenia un impacte directe sobre els preus dels habitatges. És a dir, quan parlem de l'habitatge, no parlem d'un bé qualsevol, sinó que parlem d'un bé de primer ordre, del qual no es pot prescindir. I quan parlem del mercat immobiliari, no parlem d'un mercat perfecte, parlem d'un mercat imperfecte on hi ha pocs venedors i molts compradors. Per tant, el preu no l'acaba determinant la lliure concurrència de les forces del mercat, sinó que l'acaba determinant la capacitat d'endeutament de la població. Per tant, a més volum de crèdit hipotecari es posa en circulació, a més capacitat d'endeutament té la població, més elevats són els preus dels habitatges, i a menys capacitat d'endeutament de la població, doncs més baixos són els preus de l'habitatge. Si en l'any 2005, no, quan estàvem pujant a la cima, no, cap a, de la bombolla immobiliària, de cop i volta s'hagués implementat una normativa que digués que la gent es podia hipotecar a més de 20 anys, immediatament, de la nit al dia, els preus dels habitatges haguessin baixat. Per tant, el tema de regulació del mercat hipotecari és un factor fonamental que sense ell no s'explicaria doncs la bombolla immobiliària en l'estat espanyol. Previ a aquesta regulació del mercat hipotecari va venir la privatització del sector bancari. I això també és curiós, perquè això el que va significar és que de la nit al dia milions de ciutadans van veure com els seus dipòsits passaven a ser gestionats per la iniciativa privada. I això volia dir que a partir d'aleshores la política econòmica ja no l'interessa més l'administració pública, perquè el volum, l'import total dels pressupostos públics és molt inferior al volum global dels imports dels dipòsits que els ciutadans tenen en les entitats financeres. Per tant, qui decidiria és el model econòmic a partir d'aleshores serien les entitats financeres que decidirien per quin projecte invertir, per quin projecte no, o per quin sector estratègic apostar i per quin altre no. Clar, tot això a més es va fer, o s'argumentava, no, des del dogma neoliberal, doncs que la iniciativa privada d'alguna manera canalitzaria de manera més eficient aquests recursos i que l'estalvi s'assignaria cap a aquelles activitats productives generadores de valor afegit. Això era el discurs que se'ns venia. La realitat és que durant la bombolla immobiliària, 2 de cada 3 euros que es prestava es concentrava en el sector de la construcció, en el sector immobiliari. Això deixa entreveure que en realitat els consells d'administració de les entitats financeres estaven més interessats en els guanys a curt termini que en la sostenibilitat de les seves inversions. Per tant, això també és un factor clau que explica un model econòmic basat en l'especulació. Els poders públics, si d'alguna manera volien revertir aquest procés, els quedava pràcticament una única eina, una única política econòmica al seu abast, que era la política fiscal. Podrien haver penalitzat l'especulació per d'alguna manera fer que les inversions anessin cap a altres sectors més productius. Però lluny de fer això, el que vam fer és reforçar-ho. Tot recordem que fins fa poc desgravava fiscalment l'adquisició per compra d'un habitatge en detriment del lloguer. I a més, o sigui, a sobre que s'accentuava, no, aquest model i que per tant es perpetuava doncs, que tots els ous anessin dintre una mateixa cistella, a la vegada s'estava llançant un missatge a la població que era molt clar, que els deia endeuteu-vos perquè estava premiat, perquè desgravava fiscalment. En aquest sentit les polítiques fiscals també han sigut capdals a l'hora d'entendre aquest procés de formació de bombolla. I portem 3 elements. Hi hauria un altre 4 element que també és essencial, que és la reforma de la llei d'arrendaments urbans, el que es coneix com a decreto Boyer, que liberalitza les rendes del lloguer i el que fa és dotar d'una tremenda inseguretat jurídica en els llogaters, que saben que a partir d'aleshores els contractes es limiten a 5 anys i que al cap de quan expiren aquests 5 anys el poden fer fora de casa o poden multiplicar la renda per 10. Clar, qualsevol persona, família, que es plantegés un projecte de vida a llarg termini, el lloguer no és, ni era, ni continua sent ara, una alternativa, perquè no és estable, i menys després de la reforma que acaba d'implementar també el Partit Popular. Per tant, el lloguer no era una alternativa. Sobretot pensem, nosaltres som joves, no? Però per persones que tenen 40-50 anys, que tenen o que tenen més a tocar
la jubilació, que no poden estar permanentment movent-se d'un pis a un altre, no? Doncs generava inseguretat. Per això era una altra manera, una altra via, d'enviar la gent a que s'hipotequés, no? I l'últim element que creiem que és fonamental és la inexistència d'un parc públic de lloguer social. O sigui, un parc públic que a dia d'avui serviria per allotjar totes aquestes famílies que estan siguent desnonades, però que també a l'època de la bombolla immobiliària que hagués actuat com una espècie de contrapès a l'especulació desbocada que estava produint en el mercat lliure, tensant els preus de l'habitatge a la baixa. Aquests cinc elements conformarien les condicions materials que expliquen aquesta bombolla, però a més van venir acompanyats per una sèrie de missatges que es llançaven per terra, mar i aire, des de les esferes empresarials, des de l'entramat immobiliari i financer, i que ens repetien la mateixa cançó tota l'estona. Era que no existia bombolla immobiliària, que llogar era la llança als diners, que la compra d'un habitatge era la millor inversió de cara a la jubilació, que pel mateix preu podia ser propietària i que per tant preu per preu sabata grossa. I això, qui ho deia? Ho deien en primer lloc els interessats, és a dir, representants del sector immobiliari, el senyor Enric Reina, el senyor Enric Lacalle, que es passejaven pels platós de televisió repetint la mateixa cançó una i una altra vegada, i que a més eren tractats com si fossin experts del sector immobiliari i no com agents comercials, que era el que eren, que intentaven col·locar els seus productes. En aquest sentit, els mitjans de comunicació també van tenir un paper reprovable, ofegant totes les veus d'aquells economistes o d'aquelles veus crítiques que estaven denunciant i assenyalant aquest model com insostenible, com especulatiu, i que avisaven que això esclataria. Però clar, si aquests missatges ja en boca d'aquests personatges ja eren i són èticament qüestionables, en boca de les administracions públiques ja són de jutjat de guàrdia. I en aquest sentit, podríem començar a repassar totes les declaracions, començar per les ministres, les diferents ministres d'habitatge, però també passant per vicepresidents del govern, per ministres d'economia, per presidents del Banc d'Espanya, que també llançaven missatges que anaven en aquesta direcció. No existeix bombolla immobiliària, no existeix bombolla immobiliària. I la mateixa Carme Chacón, per exemple, hi ha una entrevista que li va fer la BBC en plena bombolla immobiliària, quan a Espanya, a Catalunya, era un autèntic tabú parlar de bombolla, perquè si parlaves de bombolla era directament un antisistema i un antipatriota, perquè no responies, no, a l'interès. No. Doncs la mateixa ministra, quan va venir la BBC a fer un reportatge, perquè òbviament intuïen que algú no anava bé, no? I que algú s'estava inflant potser una mica massa. I quan li pregunten sobre el tema de la bombolla immobiliària, decideix acabar l'entrevista. Vull dir, que hi ha hagut en aquest sentit comportaments que no s'haurien d'oblidar tan fàcilment. I aquests missatges que van anar quedant com pluja fina, realment van acabar instal·lant-se en el sentit comú de la gent, forjant precisament aquesta cultura de la propietat. Però no perquè aquesta cultura de la propietat la tinguem inscrita en el nostre codi genètic o ens caigui del cel, sinó perquè hem sigut educats en la cultura de la propietat. No? I això creiem que és fonamental entendre d'on venim per saber cap a on volem anar. I amb tot aquest tinglado, clar, el negoci immobiliari funcionava com una arquetípica estructura piramidal, no? On perquè la cosa funcionés i rutllés, la base de la piràmide tenia que anar a comprar. Però clar, si estàvem en un país que tenia una tassa d'estalvi negativa, d'on procedien aquests diners? Doncs procedien de fora dels mercats internacionals de capital, de Frankfurt, eh? Però clar, quan cau Lehman Brothers, aquest finançament es talla de manera abrupta. I quan es talla aquest finançament, la base ja no pot continuar comprant. I per tant, tot aquest castell de naips que s'havia anat inflant, de la nit al dia, doncs s'ensorra. Tenint en compte que el 2007 el 18% del producte interior brut depenia de la construcció, un 30% si tenint en compte les activitats indirectes que es van generar al calor de la construcció, i que el sector immobiliari de la construcció donava feina a un 13% de la població, més del doble que la mitjana europea, podem entendre que quan esclata la bombolla immobiliària ens trobem en la situació en la que estem actualment. Jo deixaria de passar a l'Ada, que ens explicarà, agafarà des d'aquí, per veure una mica també com la part positiva. Bueno, pues
¿Es millor apagar el micrófono? Sí, és millor. Però així és suficient, que sembla així. Bueno, pues, com deia l'Adrià, o sigui, no només hi ha una part dolenta, sinó fortament hi ha una part positiva, no? Que és la que més ens agrada explicar. De totes maneres, recordem algunes dades per situar-nos en aquest problema. Bueno, els diem plataforma afectats per la hipoteca i concretament amb execucions hipotecàries hem de recordar que des del 2007 fins al primer trimestre del 2012 se n'han fet 400.000 a l'estat espanyol, de les quals prop de 70.000 són a Catalunya, que és la comunitat autònoma més afectada, i que de desnonaments, que fins ara s'havien informat malament de les dades, hem descobert que de cop són molt més dels que fins ara s'havien informat. S'havien informat des d'uns 200.000 des del 2008, però podríem estar parlant d'uns 400.000 desnonaments. Només en el primer trimestre del 2012, quasi 50.000, estan augmentant de forma bàrbara. Perquè ens fem una idea una mica més concreta, perquè quan estem en xifres així és com difícil d'imaginar, no? El dia, en promig, és de 517 desnonaments diaris a l'Estat, dels quals 100 són a Catalunya. O sigui, un 20% dels desnonaments que es fan a l'Estat són a Catalunya i la majoria, o bé, 80 d'aquests 100, són a la província de Barcelona, no? Sobretot a la metropolitana. Dins d'aquests desnonaments, és veritat que no són només de vivenda habitual, també hi ha locals, segones residències, però ni que la meitat fossin de vivenda habitual, estem parlant d'una autèntica tragèdia, o sigui, estem parlant d'un clima en massa, jo diria, no? Perquè al mateix temps, hem de recordar una altra dada molt important, que és que si una cosa no falta a l'estat espanyol i a Catalunya, són habitatges, no? De fet, som rècord, tenim el diners europeu de desnonaments, però també el tenim d'habitatge buit, no? I l'última dada oficial de l'Institut Nacional d'Estadística parlava de 5,6 milions d'habitatges buits, que és més del 20% del total del parc, no? Una autèntica barbaritat, o sigui que tota aquesta gent podria tenir casa actualment si no fos perquè encara les polítiques d'habitatge prioritzen el valor especulatiu dels habitatges, les prioritzen com un valor d'inversió per sobre del seu valor d'ús, no? Per la seva funció social. Bueno, doncs, dit això, una altra dada important, no? Abans es deia que no s'ha fet un parc de lloguer social, no arriba a l'1% en lloguer social, quan a països europeus tenen del 30% i fins i tot del 40%. I bueno, davant d'aquesta situació i davant del procés especulatiu de l'habitatge durant la bombolla immobiliària, l'alça de preus de la que ha parlat l'Adrià, es dona el fet que la principal despesa de les famílies ha estat el pagament de l'habitatge i sobretot de la hipoteca, precisament per aquest impuls totalment desaforat que s'ha fet de la propietat privada a través de la hipoteca, perquè clar, s'ha impulsat l'accés a través de la propietat privada, en realitat no de la propietat sinó del sobreendeutament, que la gent ha descobert que era una cosa diferent sobreendeutar-se que ser propietari, i resulta que la propietat al final era el banc, no era la persona, no? Però això la gent ho ha descobert després perquè no se la va informar bé quan es van signar aquestes hipoteques. Però el cas és que es va impulsar aquest accés a través de la propietat, i això va fer que en el moment àngel de la bombolla immobiliària del 2006 arribéssim a un percentatge també inaudit a la resta d'Europa que fos d'accés a l'habitatge d'un 90% a través de la propietat privada, que és una barbaritat, no? Només un 10% en lloguer. Ara això ha augmentat una miqueta cap al 15, al 17, fruit de la crisi, no, fruit d'un canvi de polítiques, però igualment és un dels percentatges més baixos de tota la Unió Europea. Però clar, al mateix temps que es produïa aquest accés massiu a través de la propietat del sobreendeutament, no és que la capacitat econòmica de la població millorés, no? Que això podria justificar en part que la gent es llancés a un compromís a llarg plaç de pagament d'un deute. Al contrari, la situació econòmica, com molt bé sabeu, perquè la patim tots i totes, no fem més que empitjorar, no? I abans que esclatés la crisi, érem un dels països amb més precarietat, amb el que li anomenen flexibilitat laboral, i ara amb un 25% d'atur, doncs imaginem. Llavors, què passa? Que excepte per aquelles persones que tenien el tema de l'habitatge resolt a través de l'herència familiar, bàsicament, van veure's gairebé quasi obligades, no? És veritat que ningú els va ficar una pistola al pit, no? Que és una de les classes cèdres que utilitzen els mitjans de comunicació per criminalitzar les persones afectades. No li va ficar una pistola al pit, però poc va faltar, diguem-ne, perquè tot et portava la propietat i res et portava el lloguer, no? Com ja explicaria. Doncs clar, si la principal despesa de les famílies ha estat la hipoteca, no? Amb aquests preus que es van disparar en la bombolla immobiliària i ara tenim un 25% d'atur, podem imaginar que un dels principals problemes de la població és no poder fer front a la minva dels ingressos, el primer que no es pot pagar és la hipoteca, no?
i així trobem pues, aquests centenars de milers de famílies afectades que hem de pensar, quan hem parlat de 400.000 execucions hipotecàries, de 517 desnonaments, hem de pensar que això no afecta una persona. Això afecta a un nucli de convivència o a més d'un, perquè en una execució hipotecària també estan els avals, que normalment són doncs, els pares o les persones properes que de forma molt legítima han pogut recolzar els seus éssers estimats perquè es poguessin emancipar i han acabat doncs, també perdent casa seva perquè no sabien que també avalaven amb tot el que tenien. No? Bueno, doncs, estem parlant de dades no? que són sempre molt fredes, però l'última presa de nou amb la plataforma Afectats per la Hipoteca des que hem començat és que clarament al darrere de les dades hi ha persones i que cada història és una història de vides trencades, no? De vides hipotecades, de vides literalment trencades. Que quan vam començar, i nosaltres que portíem, veníem d'un moviment anterior, que va ser Obed Vivienda, no? on denunciava una bombolla immobiliària, per això sabíem que hi havia una bombolla, quan es metés la bombolla hi hauria un problema sobre endeutament i de pèrdua massiva d'habitatges, i en aquesta hipòtesi vam començar a treballar. Però quan finalment ens hi vam posar, clar, havent vist tota aquesta política d'habitatge, havent vist aquests missatges tan agressius per dir hipotequessis, havent vist que l'administració no només no va donar informació, no només va, diguem-ne, va cometre un greu error de no donar informació sobre què podia passar si no pagaves la hipoteca, no? les conseqüències d'aquest model, de no intervenir els preus, de liberalitzar el lloguer, etc., sinó que directament va participar activament, no és només que va deixar a la banda i a les immobiliàries que fessin una mirada cap a una altra banda, sinó que va ser una protagonista d'aquest model i fins i tot es va finançar amb aquest model. No? Bàsicament es van finançar amb l'especulació immobiliària i això ha portat a tots els casos de corrupció que coneixem per tot l'estat. No? Aleshores, clar, amb aquesta responsabilitat directa d'evidentment bancs i immobiliàries, però especialment l'administració, perquè bueno, bancs i immobiliàries no deixen de ser empreses que són entitats privades que han de repartir el màxim de beneficis entre els seus accionistes, entre comentes podríem dir que no estan enganyant relativament, no? Però és que l'administració se suposa que està per regular el bé comú, no? I buscar normes de convivència que afavoreixin el màxim benestar per al conjunt de la població. Bueno, doncs, no només no ho fa, dona desinformació i directament enganya i participa d'aquesta festa especulativa. No? Clar, doncs, quan nosaltres vam començar a treballar en una hipòtesi de fer la plataforma Afectats per la Hipoteca i vam fer les primeres convocatòries per convocar a gent afectada quan el problema estava completament invisibilitzat, ens esperàvem trobar-nos gent emprenyada, no? perquè clarament aquí estem parlant d'una estafa generalitzada, d'una estafa que directament afecta les persones hipotecades però que afecta tota la població, perquè hem de recordar que no hi ha només el problema de les hipoteques, hi ha el problema dels preferents, el problema dels swaps, les comissions abusives, vull dir, hi ha un abús bancari generalitzat, una estafa generalitzada, amb la complicitat, insisteixo, de l'administració, i després, afectats ho són tots i totes, més enllà de cada un d'aquests productes, perquè directament aquest problema està en el centre de la crisi, no? O sigui, l'especulació immobiliària, el sobreendeutament, estan en l'epicentre de les causes que han sobrat l'economia del país i per tant, diguem-ne, el 25% que tenim d'atur és directament imputable en aquest model econòmic que ens ha portat fins on ens ha portat i fa que estiguem molt pitjor que altres països europeus que suposadament també estan sota l'efecte de la crisi. No? Aleshores, clar, per això dic que esperem trobar-nos la gent bastant emprenyada, no? la gent que havia anat al banc i li havien dit tranquil, tu compra't un pis perquè si no pots pagar no passa res, te'l vens, el dones i no passa res, però a més sempre el pots llogar i tu demanes com una inversió segura al 100%. No? I en canvi ens vam trobar a gent destrossada, literalment destrossada. No? Perquè clar, tot això ha sigut, com també explicava abans la dia, una operació que va començar amb el franquisme, que és econòmica però que també és cultural i social, no? de domesticació de la població. I tot això s'ha fet també els últims anys, amb aquesta fase tan agressiva dels últims anys del neoliberalisme, on s'ha impulsat una cultura individualista, competitiva, on la gent es mesura per la seva capacitat d'acumular propietats i de consum i no pel que és, pel que desitja o pel que comparteix. No? I per tant, què passa? Que quan una persona, quan persones que no estem parlant de col·lectius, no? que a vegades es vol estigmatitzar dient que és un problema d'immigrants doncs, avariciosos que volien prosperar ràpidament o ignorants que no tenien ni idea, persones analfabetes, no, hi ha de tot. Nosaltres ho estem constatant que aquí hi ha classe baixa, classe mitja, joves, grans, amb títol universitari, sense títol universitari, amb fills, sense fills, perquè us deia, el 90% de la població ha arribat a accedir a l'habitatge a través de la propera, amb la qual estem parlant de tot tipus de gent. No? Bueno, doncs, aquesta gent era gent normal, no? com som tots nosaltres, que feien alguna cosa molt legítim,
i que és el que feia tothom, no? Que era treballar, accedir a un habitatge, formar una llar. I llavors, clar, molta gent que mai s'havia plantejat doncs, ni una crítica política ni econòmica del sistema, de cop es troba que havent fet el que feia tothom i el que recomanava l'administració que fes, de cop ho perd tot per sempre, no? Perquè, clar, perd la feina, per tant perd la capacitat de consum, amb l'impacte que això ja té sobre les famílies, i immediatament no pot pagar la hipoteca, amb l'angoixa que això suposa de pensar que pots perdre el pis, on aniràs a viure, però a sobre la gent descobreix de sobte, perquè ningú ho sabia, no, perquè no es va informar, que a sobre tenim una legislació perversa, que com segurament ja sabeu, però que quan vam començar amb aquest problema ningú sabia i estava completament invisibilitzat, hi ha una llei perversa de l'estat espanyol que fa que els bancs s'adjudiquin els habitatges que no es poden pagar en la subhasta judicial, se'ls adjudiquen pel 60% i la gent perd casa seva i a sobre es queda amb un deute de per vida que es condemna a ser uns proscrits financers, no? O sigui, la gent està perdent casa seva, està quedant deutes de 100.000, 200.000, 300.000 euros, que a més segueixen augmentant perquè segueixen generant nous interessos, amb la qual facis el que facis no pots refer mai. És una autèntica barbaritat, no? Perquè evidentment és una vulneració sistemàtica de drets humans, perquè per algo tan legítim com és accedir a un bé de primera necessitat com un habitatge, et condemna de per vida i a sobre t'estigmatitza, no? Perquè això és un dels elements també que avui fer èmfasis, per això que us explicava, que ens vam trobar amb gent destrossada, no? De que a sobre la gent se sentia culpable, no? I avergonyida, i ho vivia com un fracàs personal perquè no havia estat capaç de mantenir la seva família i de donar-li una llar, i era tot culpa seva, no? I el missatge institucional d'aquells mateixos que fins ara ens havien dit que no hi havia un bolla immobiliari que han demostrat ser o uns inectes o uns criminals estafadors, hi ha dues hipòtesis possibles, cada un tria la que vulgui, no? Costa creure que siguin tan inectes, i per tant sí, m'inclino cap a criminals estafadors, però bueno, hi hauria aquestes dues hipòtesis. Doncs aquells mateixos, resulta que encara no els hem processat, que això, diguem-ne, és una senyal de que estem en una democràcia una mica feble, no? que encara ens falta un tros per recórrer com a democràcia. Aquests criminals, estafadors o aquests ineptes absoluts, no només no els hem processat, sinó que ens estan dient com hem de sortir de la crisi, que evidentment és una recepta de más de lo mismo, i a sobre estan criminalitzant els més febles, els que ho estan perdent tot. No? O sigui, els estan dient que són culpables, que han pogut viure per sobre les seves possibilitats, no? I ja comencen a córrer aquestes frases, no? De la gent ha pogut estirar més a les que la màniga, és que tothom es va fer una hipoteca i s'anava de vacances al Carib cada estiu, que bueno, això era el mateix banc que ho impulsava, no? Hi ha gent que parla de que els perseguien perquè augmentessin la hipoteca, però no vols comprar més mobles, però no vols anar tant de vacances, vull dir, va ser una política de màrqueting agressiva, no? Però fins i tot en alguns casos que haguessin fet això, no es pot dir que la responsabilitat d'una crisi econòmica, d'un model econòmic on surt l'economia sencera del país, estigui amb alguna persona que fes un crèdit una mica més enllà de les seves possibilitats, o que hi hauria d'haver una política raonable que regulés la capacitat de sobreendeutament com existeix a altres països que hi ha nivells en endeutament. No? Bueno, el fet és això, ens vam trobar amb gent destrossada, no? amb culpabilització, amb quadros d'ansietat, de depressió, d'alcoholisme, d'augment de la violència domèstica, d'un munt de problemes associats a aquesta problemàtica. Aleshores ens vam donar compte que el primer que s'havia de generar era un espai de trobada, de suport mutu i de visibilització per a aquestes pròpies persones, de que no estàvem parlant de problemes individuals, sinó de problemes col·lectius. No? I sempre, evidentment, des d'una convicció que ens ha mogut, que és que històricament la humanitat ha fet front a la injustícia i ha sortit, ha superat problemes donant-li dimensió col·lectiva, i quan els subjectes a qui s'estaven vulnerant els drets han passat a ser protagonistes. No? O sigui, no creiem que puguin ser doncs, partits o altres estructures clàssiques que representin ara aquest subjecte i diguin el que s'ha de fer, i més quan són els que estan governant, com deia, són els mateixos que ens han enfonsat. No? Pensem que les persones a qui s'estaven vulnerant el dret han de ser les protagonistes de la denúncia de la situació, però també, sobretot, de les solucions a aquest problema. Aleshores, quan vam crear aquest espai, la plataforma Afectats per la Hipoteca, on en primer lloc s'ha constituït com a espai de trobada de suport mutu, on es fa un tipus d'assessorament que mai és individual, que és un assessorament col·lectiu, que precisament això ens permet visibilitzar, o sigui que la gent, no és que nosaltres els hi expliquem, sinó que la gent experimenta que el seu problema no és seu, no? I que és el de molta altra gent com ell. I amb l'assessorament col·lectiu, doncs, que de fet els dubtes d'alguns són els dubtes dels altres, serveix col·lateralment doncs, d'efecte terapèutic, perquè la gent a poc a poc va traient tot el que porta a sobre, no? Però a més la gent en l'assessorament col·lectiu no només aprèn el que li serveix pel seu cas, tècniques de negociacions amb el banc
o com demanar justícia gratuïta o molts altres consells i recursos que donem, sinó que sobretot es forma, no? I recupera l'autoestima i es dona compte que no és una inútil, sinó que si té informació és perfectament capaç d'entendre quina és la responsabilitat del banc, quins són els seus drets, etc. Aleshores, això, com aquest espai de formació i finalment d'empoderament, comencem a treballar, identifiquem els problemes bàsics de la gent afectada, que són bàsicament aquest problema del deute i la pèrdua d'habitatge. Com deia abans, és intolerable que s'estiguin perdent tots aquests habitatges i la gent quedi al carrer mentre els habitatges queden buits en mans dels responsables de la crisi. I per tant, identifiquem aquí els dos problemes principals i amb això fem les campanyes bàsiques de la plataforma, que són, per una banda, la dació en pagament, és a dir, que amb l'entrega de la propietat es liquidi el deute, en els casos de vivenda habitual, que això sigui suficient, i per altra banda, pel problema de l'habitatge, que s'aturin els desnonaments de les vivendes i que les persones puguin reconvertir aquesta hipoteca en un lloguer social assequible en funció dels seus ingressos, no només de les persones que encara estan en aquests pisos, sinó que els pisos buits que acumula la banca també siguin immediatament a disposició de la població, especialment d'aquelles entitats intervingudes amb diners públics, que és escandalós que encara s'hagi fet aquest rescat sense cap mena de contrapartida, sinó tot el contrari, no? Aleshores, amb aquestes campanyes bàsiques, com deia, comencem a treballar amb la gent afectada i creiem que un dels principals èxits segurament de la plataforma és haver sabut com distingir objectius a curt, a mig i a llarg termini, no? Siguem molt conscients que hi ha un problema de model general, de sistema econòmic, que no és només de les hipoteques, que és molt més ampli, que és la manca de democràcia, però al mateix temps també hem vist que la gent tenia problema aquí i ara, no? I que per tant no podíem moure'ns només amb una crítica generalista, sinó que havíem de buscar solucions i respostes pels problemes que tenim en el dia a dia, no? I llavors amb això hem anat com articulant una lluita a dos nivells, no? Per una banda tenim aquest espai d'assessorament col·lectiu on hem anat desenvolupant tècniques de negociació amb les entitats financeres i hem aconseguit ja, doncs això, negociar accions en pagament, lloguers socials, hem fet incidència, hem visibilitzat el problema, al mateix temps que fèiem propostes de reforma de la llei, ara estem amb una iniciativa legislativa popular, no? Recollint signatures per canviar la llei, hem de recollir 500.000, en portem ja més de 300.000, i si no participat us animo a fer-ho. De fet, a la propera 6 d'octubre tenim una convocatòria general per sortir el màxim de gent possible a Barcelona a recollir firmes tota la gent junta en els diferents barris. Doncs això, fem incidència per una banda, per l'altra busquem respostes en el aquí i ara. Deixa'm un minut que li diré que tenim per recollir signatures, per qui no ho hagi fet, d'aquesta iniciativa legislativa popular, les tenim allà, però ho farem al final de tot perquè s'ha de fer molt bé perquè és vàlid, no? S'ha de fer tot amb majúscula i sense abreviatures i que es llegeixi bé. Llavors, qui ho hagi fet, que he vist abans dues signatures en minúscula, si ho pot tornar a fer al final. A veure, tampoc ens passem, eh? Vull dir, si s'entén bé la lletra, en general ens han dit majúscules perquè s'entengui bé. Si la majúscula s'entén bé, o sigui, tampoc no cal que ho repeteixi. Clar, no es pot posar Barcelona BCN, això no. BCN no es pot posar. S'ha de ficar Barcelona sencera. Compte perquè s'ha de posar Barcelona 4 vegades. Exacte. Això no fa ningú. És veritat, sí, sí. Bueno, però això, estem amb una iniciativa perquè a la gent afectada, a més, sempre som molt clars. O sigui, diem, nosaltres aquí no fem màgia. O ens organitzem tots i totes per canviar lleis injustes, o ni el millor dels advocats, encara que te'l poguessis pagar, et pot lliurar d'una llei injusta. O sigui, mentre les regles del joc siguin injustes, no hi ha res a fer. Per tant, el millor que podem fer tots per afrontar aquest problema és fer incidència per canviar això, no? I en aquest sentit, doncs fem campanyes com la de la ILP. Però al mateix temps, com deia, tenim el problema de l'urgència, no? Estem parlant d'una cosa que no és prescindible. Tothom necessita un habitatge, no? Perquè si no es vulneren molts altres drets fonamentals. O sigui, de què em serveix a mi el dret a la salut, el dret a la intimitat, el dret a formar una família, el dret a la participació i tants altres drets, si no tinc una cosa tan bàsica com és una llar en la que poder-me formar com a persona o poder formar una família, si és el que vull fer, no? Doncs això, per fer front a aquest problema urgent, també dissenyem tant l'espai aquest d'assessorament i negociació amb les entitats financeres com una de les campanyes per la que se'ns ha conegut més, que és la d'estop desnonaments, que és una campanya de desobediència civil, no? Des de la convicció que no només és un dret, sinó que és un deure de la ciutadania desobeir lleis injustes perquè força que canviïn. I amb això hem aturat ja 400 desnonaments a tot l'Estat, amb una campanya que ha crescut com l'espuma, i que ara sembla normalíssima aturar desnonaments, i estem molt contents.
afectes per això, però que quan vam començar semblava impossible, no? Perquè ja ve per això que deia, per un problema que estava totalment invisibilitzat, on la gent estava totalment culpabilitzada i sense ànims de dir res, no? I a més, en una societat que castiga moltíssim el fet de sortir públicament a dir m'està passant això, m'estic perdent tot, em quedo al carrer i necessito ajuda, no? O sigui, això està fortament penalitzat en la nostra societat, està mal vist. Llavors la gent fa de tot i s'amaga i dissimula abans que confessar-li als seus veïns i fins i tot a la seva pròpia família el que li està passant, no? Llavors el primer cas que vam haver d'afrontar va ser això, el primer cas que vam tenir el novembre del 2010 a la Bisbal del Penedès amb el Lluís, que va ser el primer que va fer el pas de dir jo això no aguanto, Catalunya Caixa m'ha estafat, quan em fots a la vida i jo mato abans que deixar-me, no? De fet, bé, jo crec que hem evitat més d'un atemptat terrorista, perquè més d'un arribat dient em poso una bossa d'explosius i rebento l'entitat financera, o altres que han vingut amb interès de suïcidi també, doncs crec que hem evitat ja uns quants suïcidis i atemptats, i li vam dir, bueno, abans de fer això intentem-ho d'aquesta altra manera, no? I si no funciona, doncs després veiem. I va funcionar. Va funcionar perquè vam aturar el desnonament, ho vam gravar en vídeo, ho vam penjar a la xarxa, això ho va veure altra gent, que llavors a poc més gent es va animar, no? I de fet el Lluís és tot un símbol perquè segueix allà, Catalunya Caixa allà, ha llançat la tovallola, ha segat damunt l'Imbo Legal, hem aturat el seu desnonament 5 vegades i ja ha dit que per que no ho intenten més, han deixat arxivar la causa i ara segueix allà sense ni tan sols haver de pagar ni un lloguer. Evidentment no tots els casos acaben tan bé, no? És una lluita difícil, qui tenim al davant són poders molt grans, no som ingènues, no? Estem davant de la banca, que segurament és el poder més gran que hi ha l'Estat, molt més que el govern, no? Estem davant del sistema judicial, que ha demostrat repetidament, excepte poques excepcions, la seva insensibilitat davant de la problemàtica social. Però tot i així, nosaltres som majoria, tenim la raó i a més és que no tenim alternativa. O sigui, o plantem batalla o perdem per sempre. O sigui, perquè realment ara estem en un moment del conflicte descarnat on a mi encara, després de 4 anys d'estar en aquesta lluita quotidiana dia i nit, perquè podem dir que un cop comences ja no pots parar, si no heu anat alguna vegada durant desnonament, us ho recomano de veritat perquè és una de les millors experiències que es poden fer, de quan realment veus que davant de Goliat, que tu eres David i totalment petitona i no podies res, i en canvi t'ajuntes amb els altres i pots aturar Goliat, això realment és una experiència que ni que te l'expliqui no l'entendràs mai fins que no la vius, no? I és molt recomanable perquè és molt terapèutica. Doncs això, m'he perdut jo. Que estem en combat i no mal. Exacte, aquí estem. I ens ja ens estem jugant tot, no? I aleshores, per això, per molt poderosos que siguin, és que no només ho tenim res a perdre, sinó que ho tenim tot per guanyar, no? I això la gent afectada és una experiència que l'està fent, no? I com deia, per molt que t'ho expliquin, fins que no ho fas, realment no te n'adones, no? I realment ens estem adonant que el conflicte descarnat està arribant a uns límits que està passant totes les línies vermelles. O sigui, realment el sistema aquest de domesticació ha funcionat molt bé, el tema de la vergonya, de la culpa, segueix funcionant avui, no? Però és que ja no és només el tema, evidentment, ni del treball ni de l'habitatge, estem parlant que la gent està passant gana, o sigui, a mi l'altre dia se'm va ficar la pell de gallina quan en una reunió de plataformes de rentes per la hipoteca de Catalunya es va començar a parlar del tema de la gana, del tema de l'acció aquesta també de desobediència civil, de les promocions dels supermercats, no? que és una acció que també alguna plataforma ha fet, i fins i tot dins de la pròpia plataforma Fetes per la Hipoteca, que és un espai en què estem acostumats a parlar de la duresa, de la quotidianitat, d'accions de desobediència civil, molta gent encara no havia explicat que estava passant gana o que depenia del banc d'aliments que només donen un menjar per persona i dia, no? O nens que no han provat el peix i la carn des de fa no sé quan, o nens que plouen les assemblees perquè no han menjat res des de fa moltes hores. Aleshores, realment és que estem passant totes les línies vermelles, no? Se'ns estan fulminant la sanitat, l'educació, tot el que són condicions bàsiques i necessàries de mínims per una vida digna mentre surten els desenes de milers de milions per rescatar a la banca, no? I aleshores realment estem en un moment en què ens ho estem jugant tot, que és un moment històric, que és molt difícil, molt complicat, que no ens enganyem, perquè és molt complicat i no és una cosa que es resolgui en 2 dies, però també tinc cada dia més clar que la solució està en les nostres mans, que som majoria i que sobretot el que més ens han guanyat o més ens han derrotat és en fer-nos creure que realment no hi ha alternativa, que no hi ha res a fer, no? Que som culpables, primer ens han convençut que som culpables, després que estem sols i després que realment no hi ha alternativa. Jo crec que això és el que més hem de combatre, no?
I això es combat sobretot amb, no amb discursos, sinó generant espais d'experiència on la gent pugui experimentar per si mateixa. En aquest sentit, penso que humilment dins del que és, però que la plataforma ha sigut una contribució interessant que espero que encara doni molts fruits. Deixo aquí tota la forma de debat i jo pues, ja parlo el que m'interessi més. L'Assemblea pensem que estan fent un molt bon treball a la plataforma d'afectats per la biblioteca i bueno, és una lluita molt important i a més ens vam assabentar que havien publicat aquest llibre on explicaven tot aquest projecte i tota aquesta lluita. Llavors se'ns va acordar organitzar aquesta presentació de llibre i estem molt contents de que hagi vingut. Expliques una mica el grup també d'habitatge? Sí, bàsicament dins de l'Assemblea Social de Poblenou s'ha creat un grup de treball de l'habitatge per portar la lluita als carrers de Poblenou i treballar aquest tema en concret. Dins d'aquest grup de treball doncs, hem creat aquest tríptic per començar a sensibilitzar a la gent del barri i començar a treballar sobre aquest tema. Encara que a part de l'habitatge és un tema més global que implica polítics, les entitats bancàries i el sistema econòmic actual. Perquè de fet la plataforma ve perquè si es beneficia som per la plataforma, o sigui que per ser això no ho dic, o sigui, per la plataforma, però per qui no tingui diners està també disponible gratuïtament una xarxa, vull dir que no volem que sigui un límit el tema dels diners per llegir llibre i en la versió catalana com castellana, si feu un Google la trobeu i la podeu descarregar en PDF. N'hi heu portat això avui? Sí, allà també n'hi ha. Okay. A quan? El castellà és molt més car que el... Sí. És que va sortir després i és una mica més... El preu ens el marca la llibreria, en principi hem de vendre... O sigui, nosaltres el comprem el preu de llibreria i l'hem de vendre, no li podem fer la competència, com si haguéssim desllat a la llibreria, llavors ens ve marcat. Setze i mig, setze i mig al català i set i mig al castellà. Setze i mig.